Hola, què tal? Benvinguts. Avui estem en un espai magnífic. Estem a la terrasseta del restaurant El Casino de Borgonyà. Aquí mateix, al costat, hi ha el teatre, que, per cert, enguany fa 100 anys, juntament amb el camp de futbol. Per tant, estem parlant de 100 anys, no cosa menor, eh? Però avui no estem aquí ni per parlar del casino ni per parlar del restaurant, tot i que ho fan molt bé. Estem aquí per presentar-vos un llibre. Es titula Poemes, epopeia i odes de l'somni i la mar. Avui estem en companyia d'en Joan Orriols, en Nan. Què tal? Molt bé, i tu? Molt bé, Joan, doncs ja ho veus aquí en aquest lloc que tu ja el coneixes de fa molts anys. Home, aquí hem vingut molt temps aquí, a vegades al vespre a sopar, amb aquesta bugambília tan preciosa i... Això, aquesta bugambília té 100 anys. Ah, volia dir aquesta també. I diuen que les bugambílies viuen 100 anys. Per tant... Esperem que l'Oriol Junqueras faci un miracle. I és aquest? L'Oriol Junqueras, com que és catòlic, creu en els miracles. I que la bugambília vagi tirant. Ara també el pot fer el Salvador Illa. Sí, qualsevol. Qualsevol d'aquests que van a missa, sí. Molt bé, estem aquí doncs, per presentar aquest teu darrer llibre. Sí. Què ens en pots dir? Què hi trobarem aquí dintre? És un llibre surrealista, és un llibre en el que hi han hagut comentaris d'amics meus que m'han dit, diu, quan el vaig llegir, el vaig anar llegint amb un somriure. Diu, però llavors vaig pensar el bé que tu havies passat escrivint-te'l, i és veritat, perquè... Quan a vegades ja, en els temps que vivim i amb les edats, jo tinc una certa edat, però em sento molt jove, vull dir, però dius el que et dóna la gana i no em tallo per res. Llavors va venir de gust fer un surrealisme literari, que no n'hi ha gaire, n'hi ha poc, i n'hi ha un que aconsello que el trobeu, que és un personatge que viu amagat, i no anirà pas a la selva de TV3, però és molt bo, que és magnífic, i ha guanyat tots els premis literaris quan li ha donat la gona, que és en Pau Faner. O sigui, en Pau Faner té uns llibres de surrealisme literari extraordinaris. El que passa és que viu a Menorca i, evidentment, no es deixa veure. Vull dir, no fa com en Barcelona, que és de Mallorca, i va sortint a tot arreu amb aquests cabells ara que se'ls posa plens de laca i tot això. Ell no s'exposa. Aquest no. Aquest en Pau Faner viu amagat. Com m'agrada viure una mica a mi, però de tant en tant fas un llibre i l'has de publicar. I llavors hi ha unes reflexions, llavors hi ha un moment donat que ha inspirat precisament en una excursió en bicicleta que vaig fer amb en Gabriel Salvans, que seu allà. Érem allà a les ribes del Fluvià i vam arribar al mar, i amb aquestes vam veure com del cel anaven caient patates fregides i poetes, i eren tots. Tots els poetes, patates fregides, tots barrejats, i anaven caient al mar. I a partir d'aquest moment va ser el moment que l'espècie humana, ja absolutament que es dona compte dels disbarats que ha fet, ja no pot viure perquè la contaminació política, religiosa, els déus que tots són dolents, empaitant els homes i matant criatures, doncs decidim tornar al mar, que és d'allà on vam sortir un dia, per veure si allà encara podem resistir. I llavors, esclar, el primer que es fica al mar és en Gabriel, quan cauen els poetes, i en el moment que cau en Salvat per passeig es desespera i diu en Salvat no, en Salvat no, i es tira al mar per salvar en Salvat, i llavors, evidentment, tots els poetes, surt un sauri, jo soc molt amic dels sauris perquè van sobreviure els dinosauris, que explica que tots els poetes que han caigut al mar es mengen les patates i s'han convertit en sèpies. Llavors, a partir d'aquí, ja pots anar veient. I entren els jutges, evidentment, els jutges són... els hi cau una pluja de suc de tomàquet com de sang. L'Oriol Junqueras entra amb el... acompanyat per un papió sagrat d'Egipte, d'aquells monos del morro que l'acompanya cap a dintre el mar, acompanyat d'en Francesc Codina, el doctor Francesc Codina de Vic, d'Esquerra Republicana, ells anar, bueno, com una espècie de religió. També hi entra
en Tardà, acompanyat d'un mono vestit d'infermer, i tot això està organitzat, diu, que tot el vell, hi entren els cavirols, els senglars, els elefants... Sí, no et descuides de ningú. De ningú, de ningú. Llavors van passant coses, perquè, per exemple, en el moment que hi entra... Hasta el meu net hi entra, que doctor... També. Sí, doctor i doctor. Doctor universitari i d'això, doncs, també entra el mar. I al final hi entrem tots, però i en el moment que hi entra, que ja anem tard, que hi entra en Toni Casasses, ve en Lluís Solà. I llavors hi ha un peix rap que es dedica a dir a cadascú què ha de ser. Tu seràs això, tu seràs allò. I en el moment que entren en Toni Casasses i en Lluís Solà, els converteix en peixos mandarí, que són els més macos del món. Llavors el llibre va evolucionant tot per aquest camí i llavors comença una altra part. I llavors hi ha tres parts més. Perquè llavors hi ha tota una organització per salvar l'espècie humana, que no es pot salvar, evidentment, i llavors explico que hi ha un moment donat que hi ha una veïna que em diu que li agradaria llegir els llibres d'en Martí Pol i més coses i que ens podíem trobar amb un traster que ha comprat a Can Davant un pàrquing immens i que allà ens podíem veure. I que la veïna aquesta li va tocar la loteria europea i li van tocar 1.000 milions d'euros. Carai. I llavors va voler cobrar el comptat, tot això ho explico en el llibre, i va amb uns camions immensos, van portar els diners perquè va comprar les mines antigues d'Ugassa i va posar tots els diners a dins en aquestes mines. I també va comprar la colònia Recolons de Ribes de Freser per fer-hi una fàbrica d'essència de valeriana, perquè la idea que portava era de distribuir l'essència de valeriana per totes les aigües de Catalunya i així els catalans ens adormiríem i així els espanyols tindrien de treballar. Bé, No vull pas fer un espòiler. És que gairebé l'expliques tot. No, perquè dura molt. Si no, no el compraran. No. Quan has tardat a escriure aquest llibre? No, vaig anar de pressa. Sí, ara ja n'estic fent un altre. Ara ja començo a veure la plana de Vic inundada de purins i el Corte Inglés venent creuers per venir a veure. És un llibre que recomaneu que es vagi amb un racó amargat, que es pugui llegir lliure, llibre tranquil, sense pressa, sense música. Si estàs acompanyat, vull dir, evidentment, per exemple, la meva filla em va comentar, nan, pensa que tothom voldrà saber qui és la veïna. Clar, ja veu una xafarderia. És un llibre que té, hi ha una activitat sexual important. També. Sí, home, perquè la veïna, en el fons la veïna, arriba un moment que entra i em posseix. Entra a matar. I té una llengua bífida com de dragó de Komodo, i a més, quan jo vaig obrir els ulls, vaig veure que tenia els ulls en blanc, girats. Això no s'aguanta. Deixem-ho aquí. Un llibre que, com acostuma, els dibuixos que s'hi poden veure són d'ell, també, són fets teus. Sí. El que passa que aquí en Toni Casasses, que quan haig de fer la composició i tot plegat, l'aviso i ve allà a casa i ens hi estem d'un parell de tres de dies, ho enllestim tot, hi ha una caixa allà que està plena de dibuixos. I va veure que dibuix i em va agafar molts, perquè va dir, no, aquests també els hi hem de posar. Dic, fot el que vulguis. I llavors va fer el que li va donar la gana, que en realitat, si la llibertat és la cosa més preuada que tenim, quan ens limiten la llibertat, que no podem votar, perquè tinc un amic que es diu Miquel Macià, que em diu que l'important no ho podem votar. Ho tinc, sí, en Miquel Macià. El nostre amic comú. I diu que l'important no ho podem votar. Evidentment, no podem votar monarquia o república. No ho podem votar. No podem. A Suïssa voten, aviam si volen mesquites o no. Aquí no ho podem votar. Aquí no podem votar res. I llavors, doncs, el llibre, tot això s'hi explica i com que és la llibertat és el bé més preuat de tot, jo el que faig en aquest llibre és d'alguna manera que la gent se senti, que s'ho passin bé i que tranquil·lament el llegeixin. I crec que en el llibre, si ho fan com tranquil·lament,
sense drama, però amb molta preocupació, es veu perfectament bé el que està passant en aquest moment. Un llibre, com tots els del Dan, que no deixen indiferent a ningú. Acabem anant perquè... La indiferència és el pitjor que hi ha. Correcte. L'editorial també propera, com sempre, no, perquè de Cal Cider de Prats. Sí, sempre feia Viena, jo. Però ja ho... Sí, perquè ara ja faig proximitat. Val, de Prats. Perquè sí, però l'últim, el Som Mentida. Correcte, aquest també ja el vaig fer, ja el vas fer. A Prats. Jo trobo que ara l'Oriol Junqueras diria que has trobat l'entrevista curta. Ja. Però no m'he pogut explicar. Ja. Bueno, però vull dir... Però sí. No sóc l'Oriol Junqueras. Però és que no ho podem explicar tot. No, ja. Coi. No sé, si vols afegir alguna cosa més. No, que esperem que l'any que ve en fem un altre, no? Home, estem segurs sí, que sí, bueno, ja hi som. Sí. Estem a les portes l'any que ve. Sí, no, ja estic intentant que potser faré una mica de... Em plantejo fer una novel·la, que no n'he fet mai cap. Oh, carai, sí. Això ja és... Sí. Ja és... Una novel·la... Sí, ja ho veurem, tu. De totes maneres, vés a saber, potser... Bé, ara m'he tornat a enganxar a pintar, perquè em van demanar un quadre... Perquè ara, com que és amb això de València, tothom demana i fan coses d'això, i em van demanar un quadre i fan una subhasta i els hi he preparat. És raro que el rei aquest que va no hagi dit al seu pare que hi posi algun caleròmet amb això de València, no? Veig que el rei no ha fet cap gest. El rei l'únic que fa és anar ensenyant uniformes diferents, el de Top Gun, aquest dia un que deia Borbón, no sé què deia aquí... Però d'aquests calés que tenen... Però enfangar-se poc. Aquests calés que té el pare Abu Dhabi... Els que allà... Els deu tenir plas fixa. Sí, plas... I els deu poder tocar. Sí, amb els Santander. Serien llibres d'una altra cavalleria, de ben segur. Joan Oriols Nan, moltes gràcies, com sempre. A tu. I nosaltres també tornarem amb un altre convidat-convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Que tingueu molt bona setmana.